drink from a poison cup, slip away and never wake up before I'd ever hurt you, before I'd ever hurt you. Benvinguts de nou a aquesta hora de l'alcalde. Avui comencem parlant de Palau-Saverdera i bé, amb una notícia, aquí ens acompanya avui el seu alcalde, una notícia doncs, que la setmana passada va obrir molts informatius, moltes planes de diari, que era aquesta tensió de l'ACA. Sí, és cert, bon dia a tothom i gràcies per convidar-me i realment, com molt bé dius, la notícia, bueno, per nosaltres doncs, que no ens va agradar gens va ser aquesta multa que ens va posar l'Agència Catalana de l'Aigua. En què consisteix? És a dir, i per què aquesta multa a Palau-Saverdera? Perquè, de fet, vosaltres heu vingut moltes vegades aquí al programa a parlar d'aquests doncs, programes de conscienciació. Ara, per exemple, darrere de càmeres parlaven d'aquestes cartes no?, que s'han enviat també a tots els propietaris de pisos turístics doncs, per conscienciar els ciutadans que venen de fora. Des de l'Ajuntament heu de pagar aquesta multa, en canvi, els infractors... Sí, és cert. Bé, com molt bé dius, nosaltres des de ja fa molt de temps, doncs, com vam ser conscients i com vam entrar doncs, en aquest pla, en aquesta situació d'emergència i de preemergència, nosaltres doncs, vàrem engegar una sèrie de mesures doncs, per intentar revertir aquesta situació de donar el consum d'aigua. Una de les coses va ser que vàrem detectar quins eren algun d'aquests grans consumidors d'aigua i els hi vàrem enviar una carta personalitzada doncs demanant-los que reduïssin el seu consum d'aigua. Com també ho varen fer-ho en els pisos que tenim de turístics, doncs també els hi varen enviar una carta demanant, sisplau, doncs, que siguessin conscients d'aquest tal cost de l'aigua. Aquest va ser una de les mesures dintre les altres, que va ser doncs, a l'hora de demanar una sèrie de subvencions per posar uns elements doncs, que es posen a la xarxa d'aigua, que és unes reductores de pressió, uns comptadors intel·ligents doncs, que també ajuden a un moment donat doncs, a localitzar quins són aquests infractors. També doncs, vàrem posar en marxa i l'estem posant en marxa i segurament doncs, aviat la tindrem, que és una ordenança que ens possibilitarà el fet de que quan detectem un d'aquests consumidors excessius d'aigua, doncs, el puguem multar, puguem iniciar un tràmit per poder-li doncs, posar una sanció. Nosaltres pensàvem que ja ho estàvem fent bé, dintre les nostres possibilitats doncs, pensàvem que estàvem en aquesta línia, ho continuem pensant que estem en la bona línia de revertir aquesta situació. En cap cas pensàvem que l'Agència Catalana de l'Aigua doncs, ens posaria una multa. Sabíem que consumíem molt, però no pensàvem que serien tan prim i mirats i que actuarien amb tanta celeritat a l'hora de posar-nos la multa, més a un poble de 1.500 habitants que la nostra capacitat de reacció i la nostra capacitat econòmica no és tan gran com pot ser un altre municipi amb molt més grans i amb molt més recursos que nosaltres. Quina és l'explicació que donen des de l'ACA? Bé, l'explicació que donen des de l'ACA doncs, és que ells tenen uns 200 metres cúbics per habitant i clar, i és aquí allà on ens estan sancionant, o sigui, degut a aquest alt consum. Això són els habitants equivalents. Nosaltres sempre hem dit que el problema que tenim és que aquesta relació d'habitants equivalents no està ben feta. Nosaltres ara el que estem demanant és que se'ns faci una revisió d'aquests habitants equivalents perquè entenem que no s'ajusta a la realitat del nostre municipi i realment aquest és el motiu principal d'aquest sobreconsum d'aigua. Nosaltres ja de per si estem nosaltres amb 1.500 habitants. Ara a l'hivern ells ens n'adjudiquen uns 1.600. Nosaltres pensem que això no és real. Tenim molta gent que no està empadronada, tenim indústries que l'equivalència doncs, podria ser tranquil·lament, el seu consum podria ser tranquil·lament l'equivalent a 40, 50 o inclús una mica més, unes 100 persones. Clar, tot això no ens se compta. Tenim altres establiments, com poden ser el geriàtric mateix, doncs que allà hi ha molta més gent i el consum també hauria de revertir. Per tant, nosaltres pensem que ja a l'hivern
la nostra assignació d'habitants equivalents hauria de passar dels 1.600 que ara se'ns està comptabilitzant, doncs tranquil·lament als 2.100 o 2.600. De la mateixa manera que també els mesos de juliol i agost, doncs també hauria de passar dels 2.100 que crec que ens compten, haurien de passar als 3.200 o als 3.300, perquè nosaltres les puntes grans que tenim és el mes de juliol i el mes d'agost, i ells la punta més alta ens la compten a l'agost, però és que el juliol ja tenim molta gent també, ja tenim un alt consum d'aigua. Clar, això és sumat a la quantitat de gent que tenim en el poble que no està empadronada, clar, ens fa saltar la mitja. Clar, llavors això, què passa? Això de cares a fora, doncs se'ns presenta un poble com un poble que no té cura del consum de l'aigua, que no és responsable, i això no és veritat. No és cert. Nosaltres entenem que els nostres conciutadans realment estan fent un esforç molt gran per estalviar l'aigua i realment són gent molt conscienciada amb aquest problema que tenim ara, que és el consum de l'aigua. El fet que ens hagin posat aquesta multa sense tenir en compte tots aquests elements que us he dit, doncs, clar, això fa que nosaltres i jo personalment, doncs, com a alcalde, doncs, no n'estigui gens content. I els meus conciutadans, doncs, i crec que estan fent una molt bona feina i que aquesta sanció, doncs, no ajuda perquè ens està presentant com el que no som. I realment, doncs, per això no estem gens d'acord. I quina és la del consum de, doncs, en què s'ha basat aquesta multa i quan compten? Bé, aquesta multa està basada, si nosaltres només podem gastar uns 200 litres per habitant, doncs nosaltres ara en aquest cas n'estem amb aquests baremos que ells tenen, estem per sobre els 380, 390. Realment en gastem molta, però en gastem molta per això que li estic dient. Sí, és que és a dir el doble, per això que li estic dient, perquè el baremo aquest no està ben fet. Nosaltres ara demanarem una revisió d'aquest baremo, perquè, clar, seguint aquest baremo que ells tenen, pensem que la multa aquesta ens l'han posat amb el consum del mes de setembre. Realment, el mes d'octubre ens continuem passant, i el mes de novembre també. Doncs no sé què passarà ara quan hàgim de retre comptes del mes d'octubre i llavors el mes de novembre. Veurem, llavors n'hem de parlar si realment, doncs, l'ACA, doncs, ens ha multat al setembre. No sabem què farà l'octubre i no sabem què farà el novembre. Ara, des de l'Ajuntament, estic treballant amb ells i converses a veure si realment ens poden dir què faran i com ho faran, perquè, clar, nosaltres han d'entendre també que nosaltres, com a municipi de 1.500 habitants i amb els recursos que tenim, la nostra capacitat de reacció per revertir una cosa, bueno, no és avui per demà. Nosaltres no tenim la facilitat de poder dir als nostres conciutadans: mira, us tanquem l'aixeta i reduirem. No, això no podem fer-ho, ni nosaltres ni cap altre ajuntament. Nosaltres és un procés que, bueno, que s'ha d'anar fent a mica en mica, i no és gens ràpid, i estem treballant perquè en som conscients, però, clar, hem de tenir tots els elements que bueno, que ens ajudin a poder regularitzar tota aquesta situació. Begur és un dels municipis que també ha estat multat per aquest gasto d'aigua. Ells aleguen, doncs, que totes aquestes imatges que van fer amb dron per denunciar, doncs, aquells propietaris o aquells ciutadans que anaven de vacances i que tenen una segona residència, que reomplien aquestes piscines, totes aquestes imatges no han servit perquè, doncs, vulneren, per una altra banda, la llei de privacitat. Com ho ha de fer Palau-Saverdera, ja no només perquè, clar, si posem pals a les rodes, és a dir, si no es poden, doncs, fer servir aquestes imatges, per exemple, si vostès, doncs, volguessin posar un dron, com ho han de fer si no tenen policia? Miri, realment és molt complexa, i jo penso que, i ho dic realment com penso, és molt fàcil per part de l'Agència Catalana de l'Aigua sancionar un ajuntament, però és que és molt més difícil per l'Ajuntament multar el ciutadà que no compleix les normes. És cert que la norma i la llei diu que s'ha de fer així.
Però, clar, nosaltres, en el que fa referència al nostre municipi, nosaltres estem molt limitats. Jo penso que l'Agència Catalana de l'Aigua és administració, i és administració per sobre de la nostra. Doncs ells, ja que cobren el cànon de l'aigua, doncs podrien actuar en el conciutadà, en el ciutadà doncs, que realment en fa un ús excessiu de l'aigua. Però bé, les normes són les que són i ens diuen que hem de ser nosaltres els ajuntaments. Ajuntaments, si un ajuntament gran com Begú, que té molts mitjans, doncs se li fa feixuc a l'hora de poder actuar sobre la gent que no ho fa bé, doncs imagini's a nosaltres. Nosaltres ara estem elaborant una ordenança per poder complir amb tot això, o sigui, per poder multar. Entenem que una imatge de drons sobre un domicili, clar, és una vulneració del dret a la privacitat. Un agent, en aquest cas nosaltres, que el nostre inspector o un funcionari que nosaltres enviem a un domicili a fer fotos doncs, que en aquell moment s'està regant el jardí, pensi que estem fent fotos d'una propietat privada. Això també és difícil, això segurament que jo no sóc jurista, però un jutge doncs, pot posar en quarantena aquestes imatges. Clar, és que xoca les lleis. Però... Evidentment. Jo penso que la solució en aquest cas és el fet de posar comptadors intel·ligents. Amb els comptadors intel·ligents pots detectar in situ el consum excessiu d'aigua i llavors sí que pots actuar. Tu pots detectar que el dia tal aquest senyor, aquest domicili, està fent un consum excessiu de l'aigua. Si li comptes que aquella persona, ajustant-ho, ha de gastar només uns 80-90 litres, doncs n'està gastant el doble. Llavors, en aquell moment mires quant de gent hi ha empadronada en aquella casa i li divideixes els litres per les persones que hi ha. A més, aquesta és una demanda que des de Palau heu fet ja diverses vegades. Sí, és una demanda, perquè pensem que és en municipis petits és l'eina que tenim més important i més garantista. Aquí garanteix que realment puguem actuar sobre l'abonat que no ho està fent bé. Com dic abonat, també vull una casa privada, però també una indústria, que també és important. Les indústries han de pensar que també la llei els diu que han de reduir el consum d'aigua. I això també és important doncs, que també ho redueixin. Clar, el fet de tenir un comptador intel·ligent doncs, fa que nosaltres automàticament, com es detecta un consum excessiu, doncs, ja puguem, això ja ens serveixi per generar un expedient sancionador, o per obrir un expedient sancionador. D'aquesta manera, nosaltres podem demostrar aquest consum en aquest domicili i no ho hem de fer-ho amb drons, no ho hem de fer-ho amb un funcionari que vagi fotos, perquè evidentment això davant d'un jutge pues, li diran que no. Però clar, és que aquest procés no és ràpid. Nosaltres no podem canviar els comptadors que tenim a tot el poble d'ara per ara. A més, té un cost. Hem demanat una subvenció a l'ACA per poder pagar aquests comptadors. I clar, no, de moment encara no ens ha dit res, no sabem si ens la donaran, si no ens la donaran, però clar, no és un procés ràpid, nosaltres no tenim una, econòmicament, nosaltres les finances municipals no ens permeten utilitzar grans quantitats de diners, estem molt limitats. I ara quins són els passos que seguirà l'Ajuntament de Palau-Saverdera? I ara suposo es presentarà algun recurs? Sí, nosaltres ja l'estem preparant, entre avui hem començat a preparar tota la documentació, tota la informació, i entre avui i demà fins dimecres i dimecres entrarem a l'Agència Catalana de l'Aigua un recurs contra aquesta sanció. I un recurs, i a més, demanant quin és també quina serà la seva actuació de cares als mesos que venen, perquè l'octubre i el setembre ja està passat, l'octubre també està passat i ens passem també d'aigua, i el novembre també, estem a desembre i el novembre també. Doncs hem de saber on estem, perquè evidentment si ens posen una multa al setembre, una altra a l'octubre i una altra al novembre, tenim un problema, Palau té un problema, però clar, és una injustícia molt gran. Penso que és molt difícil que les coses s'hagin arreglat d'aquesta manera, que en municipis petits no se'ns adongui una mica més de marge i no se tingui en compte les nostres actuacions que fem de cares a intentar doncs, reduir aquest consum d'aigua.
Sí, una mica de marge, ajudes i recursos. Evidentment, és que, així, sí, el que necessiten sí, sí. els municipis més, Correcte. Més petits. Canviem una mica i deixem l'aigua de banda i parlem una mica de la plaça d'arquitecte que hi ha aquí a l'Ajuntament per una cosa una mica sí, més amable. Sí, sí, sí. No, és una altra cosa més amable. Bé, l'Ajuntament de Palau, doncs, tenim, en el que fa referència a urbanisme, tenim una mancança molt gran. Tenim una quantitat d'expedients urbanístics que bueno, s'estan amuntegant i realment nosaltres ara ens veiem amb la necessitat doncs, de tenir una plaça d'arquitecte. A més, la llei diu que l'arquitecte de la plaça d'arquitecte superior ha de ser un funcionari, qui és qui doncs, ha d'emetre els informes i signa els informes que els hi dona la validesa jurídica corresponent. En aquest cas, només ho pot fer-ho un arquitecte superior i que sigui funcionari. Nosaltres, en vista la necessitat tan alta que tenim del servei a urbanisme doncs per treure, resoldre expedients, doncs hem vist amb la necessitat de generar aquesta plaça d'arquitecte. Ara actualment nosaltres des de que ara farà 6 mesos que estem a l'Ajuntament i realment val a dir que ens hem trobat un ajuntament en el que fa referència a nivell urbanístic força saturat. Molt, molt saturat. I clar, l'hem de resoldre d'alguna manera. La manera més important de resoldre era aquesta, perquè a més per llei l'havíem de fer-ho així. Una altra manera que estem fent, doncs nosaltres estem externalitzant alguns expedients també per intentar bueno, que ens informin des de fora, en aquest cas des de la Diputació, doncs per treure feina. Per treure feina i poder alleugerir una mica més tot aquest llistat que és considerable. I quan es farà aquest concurs? Bé, nosaltres estem esperant, hem preparat ara tota la documentació i el concurs nosaltres el tenim previst que es pugui fer el primer trimestre del 2024 i que a finals del primer trimestre del 24, el mes de març, doncs puguem ja tenir es pugui incorporar aquest nou arquitecte. Esperem doncs, que es solucioni també aquesta problemàtica sí, sí. que tenen de... Sí, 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 realment esperem que sigui així perquè realment és necessari, hem de regularitzar tot el que és la regidoria d'urbanisme perquè realment està molt i molt i molt atreçada. També des d'aquí també aprofitaria per demanar una mica de paciència als nostres conciutadans que tenen temes d'urbanisme a l'Ajuntament de Palau i realment em consta i m'han fet saber doncs, que realment els seus temes doncs, van molt enredadits. Bé, un dels problemes de què va ben enredit i el principal és aquest, que ens falten mitjans. Perquè una vegada es cobreixi aquesta plaça d'arquitecte, s'avançarà molt, suposo? I... Moltíssim. Sí, sí, realment, quan tinguem aquesta plaça d'arquitecte superior, doncs ja que estigui funcionant en ple funcionament, funcionarà molt. Nosaltres pensem que aquesta persona el tindrem mitja jornada. Ara no el tenim. Ara nosaltres, com necessitem informar d'algun expedient urbanístic, doncs l'hem de subcontractar fora. Clar, això alenteix molt, alenteix i també encareix molt, també. És molt important, clar, és important que cada procediment urbanístic que hem de fer, que sigui necessitat de contractar un arquitecte superior, tot això ho hem d'externalitzar i les externalitzacions, bueno, he pogut veure que en el que fa referència en el món de l'urbanisme, doncs no és gens barat. Entenem nosaltres i amb els càlculs que hem anat fent, doncs que a part de que és obligatori, per llei és obligatori tenir un arquitecte superior en plantilla i que sigui funcionari, però és que a part d'això ens traurà a un preu més raonable tota la feina d'urbanisme. Això no vol dir que prescindim de ningú. Nosaltres tenim també una plaça externa de contracte de serveis d'arquitecte tècnic. Aquesta la continuarem tinguent. Les dues, l'arquitecte superior i l'arquitecte tècnic, perquè hi ha coses que un arquitecte tècnic ja ho pot fer-ho i així es alleugereix. L'arquitecte superior es dedica a fer totes les feines que pel seu rang doncs, les pot informar i l'arquitecte tècnic doncs, altres coses més diguéssim, d'un rang més baix. Perfecte, ens queden encara uns quants minuts perquè hem parlat molt de l'aigua i ara doncs d'aquest arquitecte. Parlem de Nadal, ara que estem ja en aquestes dates, ja, això sí que és molt més amable. Sí, sí, sí.
Ara ve Nadal? Ara ve Nadal. I suposo que el calendari ha tapeït. Ha tapeït, sí. Nosaltres, des de que vàrem començar el dia 2, de desembre, ho dic bé, sí, des del dia 2 de desembre, que vam fer la presentació dels actes de Nadal i també vam fer l'encesa simbòlica de les llums de Nadal, que va ser realment un acte molt maco, el teníem previst d'una manera, però malauradament el vent en aquell dia va fer un tramuntanal tremendo i això doncs, bueno, ens va provocar que haguéssim de variar sobre la marxa una mica tot el que teníem preparat, però realment va quedar molt maco. Hem d'estar molt contents aquest any perquè realment tenim un grup de joves que s'estan implicant molt i molt i que realment ells són els que porten una mica tot el que és el pes de la organització i de totes aquestes festes. I realment això és una cosa que, bueno, a mi m'agrada molt i em provoca doncs, una sensació d'orgull molt, molt gran al veure que els joves del teu poble s'impliquin doncs, i que amb aquestes ganes i realment amb una gran capacitat que tenen d'organitzar i de fer coses. Doncs, això és important. Vam començar amb l'encesa de les llums. Aquest cap de setmana que ve farem el cagatió, el cap de setmana següent doncs, arribarà el patge de Reial a Palau, doncs, en el que aquest dia doncs, els nens i les nenes de Palau Saverdera doncs, podran portar les seves cartes. Deuen estar ben nerviosos ja, Jo penso que sí, podran portar les seves cartes, els hi donarà un obsequi. I també aquest mateix dia doncs, també hi haurà una persona doncs, que farà un contacontes i realment bueno, farà que la vetllada doncs, sigui molt més simpàtica. Llavors també tindrem l'arribada de Ses Majestats als Reis d'Orient, com cada any, i a Palau també arribaran. I, bueno, i llavors acabarem el dia 7 de gener, que el dia 7 de gener doncs, farem un concert a l'església. L'escola, l'aula de música de Palau, doncs, ens farà un concert de música a l'església amb tots els seus alumnes, que realment això és una cosa també que m'agrada molt, em fa molta il·lusió perquè els hi vaig demanar si realment ens podrien ajudar bueno, a emplenar una mica i en els actes de Nadal ens van dir, què Miquel, què t'assembla si fes féssim un concert a l'església, dic, ostres, fantàstic, i si el feu amb els vostres alumnes, encara millor, perquè així és, una que tot és fer poble, una altra és que els pares i els que no són pares d'alumnes, doncs també ens agrada veure doncs, que realment una entitat, una escola, en aquest cas, aquesta escola de música, doncs realment dona fruits, dintre les seves possibilitats, doncs està donant uns fruits i que els ho puguem gaudir tots els palauencs i les palauenques. Molt important que les entitats i els joves s'involucrin doncs, en l'organització dels actes. Els joves perquè són el futur, és la frase aquesta que sempre s'ha dit, i les entitats doncs, perquè formen part de l'ADN del poble. Sí. És una cosa també que realment és destacable i jo penso que estic en l'obligació de dir-ho, que aquest any és també les festes que hem anat fent des que hem arribat fins ara, i en concret ara les festes de Nadal, la quantitat d'associacions del poble que estan participant en les festes que està organitzant l'Ajuntament. Penso que és molt significatiu i alhora que bueno, jo els hi dono les gràcies per la seva col·laboració, però és que penso que és un bon símbol de normalitat i de naturalitzar una mica el que és la vida del poble, que tothom participi en el bé comú. Això és molt important. Fer poble, que és l'objectiu, és fer poble. Ens queden només un parell de minuts. M'agradaria que fes un balanç de com ha anat doncs, aquests 6 mesos, diria tot l'any, però bueno, vostès van entrar a partir de juny, doncs sí. Quin balanç hi fa d'aquest 2023? Bé, en fem, sí, realment és important. Nosaltres en fem un balanç molt positiu, és molt, molt positiu, tot i que ha sigut uns 6 mesos molt i molt intensos, a més estem acabant aquests 6 mesos amb aquest tema que ha obert aquesta entrevista, que és el tema de l'aigua, però tot i així és important, perquè
Si la part negativa és aquesta multa, jo penso que la part positiva és l'alta participació que tenen les entitats i del poble, juntament amb tots els joves del poble, a l'hora de col·laborar i participar amb el que està fent l'Ajuntament. Penso que són la cara i la creu. En aquest cas, la creu ja ens en sortirem i la cara és fantàstic, l'hem de potenciar. Però penso que fem un balanç molt positiu. No ha sigut fàcil, la veritat és la que és, no ha sigut fàcil, però jo personalment m'ho estic passant molt bé. O sigui, realment tinc la mateixa il·lusió que tenia el primer dia, la continuo tinguent ara, i a més cada dia vaig molt motivat a l'Ajuntament. Per tant, doncs, penso que la valoració és bona. La valoració és bona. Doncs, senyor alcalde, només em queda desitjar-li ja bones festes, una bona entrada d'any i que els Reis ens portin una mica de pluja. Genial. Que, bueno, ja s'esperin la cavalcada i que després sí, la cavalcada ens porti la pluja, com a mínim, per poder solucionar una mica doncs, aquesta sequera que tenim. I tant que sí, però bueno, si a la cavalcada ha de ploure, doncs bé, els Reis Mags són mags i ja se ne sortiran. Igualment, doncs, moltes gràcies per haver-me convidat i molt bones festes a tots els palauencs i a les palauenques i, en definitiva, a tothom que ens estigui veient. Moltes gràcies. Perfecte. Nosaltres marxem a publicitat. No marxin, perquè d'aquí a uns moments tindrem a l'alcaldessa Núria Escarpenter de Llançà. Així que res, un parell d'espots i tornem. Hard drink from a poison cup. Slip away and never wake up. Before I'd ever hurt you. Before I'd ever hurt you.